Benvingudes i benvinguts a la història que no sabies. Avui, l'últim capítol de l'any. O no. Perquè segons com es miri, potser encara ens falten 3 mesos per acabar-lo. O potser el vam acabar al novembre. O potser som al desembre, però en veritat és el desè mes i no el 12è. O potser... Mira, deixa'm-ho córrer. Avui parlarem de com s'ha mesurat el temps al llarg de la història a casa nostra, des dels ibers fins als reis, passant pels romans, cristians, monjos, papes, astrònoms i un parell d'emperadors amb deliris de grandesa. També descobrirem com es va comunicar a la gent tot aquest desgavell i, sobretot, perquè encara celebrem el Cap d'Any el 31 de desembre, si ningú no ens ha explicat per què hauria de ser així. Com veureu, això de dividir el temps de forma clara i ordenada no ha estat mai el nostre fort. Comencem pel principi, i aquest cop no és una manera de parlar. Els primers habitants coneguts de la nostra terra, els ibers, ja observaven el cel per orientar-se. No tenim cap calendari escrit d'ells, però les seves construccions i rituals ens indiquen que seguien els cicles lunars i solars, especialment el solstici d'hivern i el de primavera. No tenien setmanes ni mesos, tal com els entenem avui. El seu temps era cíclic, lligat a la natura, no a l'administració. Vaja, que no feien servir Google Calendar, però sabien perfectament quan collir les olives. Quan arriben els grecs, primer els comerciants i després instal·lats a Empúries, aporten un calendari més estructurat, però no menys confús. Cada ciutat grega tenia el seu propi calendari, literalment. Un d'Atenes i un de Corint podien viure el mateix any, entre cometes, però en mesos diferents. Els mesos eren lunars, de 29 o 30 dies, i com que l'any solar és més llarg, s'hi afegien un mes sencer cada pocs anys, segons els càlculs dels sacerdots. I com se sabia això? Doncs perquè ho deien ells i ja està. A més, l'any començava a l'estiu, cap al juliol. Per ells, això del gener era cosa d'un altre món, i no s'equivocaven gaire. I ara sí, prepareu-vos perquè arriben els romans. El primer calendari romà tenia només 10 mesos. Començava al març, Martius, perquè era el mes de Mart, el déu de la guerra. Començar l'any declarar la guerra, doncs era una declaració d'intencions molt romana. Els mesos següents era Aprilis, abril, Maius, Junius i després ja venien els numèrics. Quintilis, sextilis, september, october, november, december. 7, 8, 9 i 10. Fins aquí tot quadrava. Però, esclar, l'any solar té 12 mesos, no 10. Així que van afegir gener i febrer. I ho van fer davant dels altres mesos perquè es veu que l'ordre cronològic era una cosa secundària. El resultat? Avui en dia tenim un mes que es diu setè, setembre, però que és el 9è. Un mes que es diu novè, novembre, però que és l'11è. I tothom tan tranquil. I com si no fos prou embolicat, quan va arribar Juli Cèsar i August, van decidir que això de posar el seu nom als mesos era una superbona idea. El quintilis va passar a ser juliol i el sextilis agost. T'imagines que algú ara es volgués canviar l'agost per, no sé, Salvaiol o Pedriol o... Espera, Puig de Miol. En fi, doncs això. I ara, si heu estat atents, tindreu la mateixa pregunta curiosa que jo. Per què els mesos en anglès es diuen igual, si l'anglès no és una llengua romànica? Doncs perquè quan l'imperi romà es va estendre per Europa, el seu calendari va quedar com a referència. I després, amb el cristianisme, encara més. Els pobles germànics, com els anglesos, també van adoptar el calendari romà quan es van cristianitzar, cap al segle VII, i van mantenir els noms en llatí. Així que sí, el setembre, l'octubre i el desembre anglesos tenen la mateixa arrel que els nostres. Va, continuem amb la història. I què va passar quan l'imperi romà fa llufa? Doncs que es va entrar en allò que en diem l'alta edat mitjana i cada territori va fer el que va poder. El calendari es va mantenir, però amb interpretacions creatives. Els bisbats i els monestirs feien servir l'any de l'encarnació com a punt d'inici, és a dir, començaven a comptar els anys no des del naixement de Jesús, sinó des del moment en què Maria va quedar embarassada. Un sistema molt pràctic, si ets Déu. Llavors, segons el lloc, l'any començava el 25 de desembre, l'1 de gener, el 25 de març o quan et venia bé. A Barcelona sovint era el 25 de desembre. A Girona, depèn. A comarques, doncs, cadascú al seu ritme. I al poble? Doncs el poble feia el que havia fet sempre. Mirar el cel i seguir el calendari agrícola, que és el que realment marca si l'any comença bé o malament. Perquè si has de passar gana, t'és igual si és gener o és l'agost. Però el desordre era tan bèstia que un dia algú va dir, mira prou. I aquest algú va ser el papa Gregori VIII. El 1682, després de segles veient com el calendari julià es desquadrava, l'equinocci de primavera ja queia l'11 de març en lloc del 21, Gregori decideix implantar el calendari gregorià, que és el que fem servir avui. I com s'aplica? Doncs d'una manera molt delicada, a poc, un canvi així subtil.
Del 4 d'octubre de 1582 es passa directament al 15. De cop i volta, 10 dies van desaparèixer del calendari, així, pim-pam. Imagina't el drama pels que havien de cobrar el sou aquella setmana. A més, es decreta que el nou any començarà l'1 de gener. I com es comunica això? Doncs a crits, literalment. Des del púlpit, en edictes llegits en veu alta a les places i amb un "per què ho diu el papa" com a argument principal. Si et queixaves, heretgia i cap a casa, au. Ara bé, tot això era la cosa oficial. A la pràctica, molts pagesos continuaven guiant-se pels cicles naturals. Quan hi havia la primera sembra, quan tornava la llum, quan es despertava la terra, per ells, el gener era un mes de fang i de porcs. El bon any començava amb la primavera i, francament, ho trobo molt més inspirador que brindar amb raïm i ressaca. I ara que he tret el tema, la pregunta important. Per què mengem raïm per Cap d'Any? Aquesta tradició tan arrelada, que sembla tan ancestral, de mil·lennis i mil·lennis d'antiguitat, que mengem producte de la terra per celebrar l'any, doncs he de dir-vos que, lamentablement, és una innocentada històrica, perquè no té ni 150 anys. Tot comença a Madrid l'any 1882, quan un grup de madrilenys va decidir ironitzar sobre el costum aristòcrata de menjar raïm per acabar l'últim sopar de l'any. Amb aquest esperit burlesc van anar fins a la cèntrica plaça de Madrid per menjar raïm acompanyats pel so de les campanes. Però la cosa s'acaba consolidant per una raó molt més mundana, una sobreproducció de raïm l'any 1909. Els viticultors d'Alacant no sabien què fer-ne i van promocionar que si et menjaves 12 grams de raïm la nit de Cap d'Any, simbolitzant els 12 mesos de l'any, tindries sort tot l'any. I va colar. I tant que va colar. I aquí estem, amb el rellotge, amb l'ansietat, sense saber que són els quarts, quan ho has fet tota la vida, i la gent empassant-se els grans a batzegades sota el perill de començar l'any amb una nuegada del segle. Per cert, que si la nit es fa llarga i ja no sabeu si jugar a cartes o amagar-vos sota la taula, podeu presumir de cultura amb 4 etimologies. Saps d'on ve la paraula calendari? Doncs ve de calendae, el primer dia del mes romà, quan tocava pagar els deutes. Això ja ho diu tot. Gener ve de Janus, el déu de les dues cares. Un mira al passat, l'altre al futur. Ideal per fer balanç i sentir-te culpable. I febrer, Februa, era un festival de purificació a l'antiga Roma, el més curt i dedicat a netejar l'any abans de començar de nou. Recordem que l'any començava al març. Equinoci ve del llatí aequinoctium, compost aecus igual inox, nit. Vol dir literalment nit igual, és a dir, el moment en què el dia i la nit tenen la mateixa durada. Solstici ve del llatí solstitium, format pel sol, i sistitium, aturada. És el dia en què el sol s'atura, al seu punt més alt o més baix, abans de tornar enrere en el seu trajecte aparent. Total, que avui celebrem que s'acaba l'any, però en realitat és una convenció moderna imposada fa només uns segles i que va substituir moltes altres formes d'entendre el temps. Així que si avui no teniu ganes de celebrar res, no passa res. Podeu esperar al març, o al juliol grec, o a la lluna plena de la pròxima sembra, no ho sé. Al capdavall, el temps l'hem inventat nosaltres, i com tot el que inventem, ens ha sortit una mica desastre. Bon any nou, el que sigui, i ens retrobem a la història que no sabies l'any que ve. Adéu-siau!